El nombre de positius per coronavirus a Menorca augmenta en 4 persones i són 80 els casos de contagis acumulats a Silla. Les instal·lacions del Mateu Orfila atenen una persona més que ahir per infecció del Covid-19. Són 7 els ingressats a planta i 10 a UCI. El personal sanitari manté les mateixes dades d'ahir, 15 positius i 59 en vigilància. La bona notícia és el fet que s'han produït 4 altes. Són 20 les persones que han passat amb èxit la malaltia. La línia damunt les dades notificades al Ministeri, dades oficials, fiables, validades, ja que és important donar aquesta informació i no suposicions, doncs aquestes dades veiem que va baixant aquest increment. Continuem amb aquesta línia descendent i això és una bona informació. L'elevat número de pacients amb Covid-19 que estan ingressats a la unitat de cures intensives del Mateu Orfila obliga a extremar les mesures de prevenció i la protecció dels equips sanitaris d'aquest servei. En aquest moment, l'estoc de bates és inferior a la resta. Per aquest motiu, s'ha fet una crida a les empreses que puguin disposar d'aquest tipus de bates a cedir aquest material. A més, està previst que diferents empreses col·laborin i demà mateix es comencin a produir bates. L'Hotel Carlos III ja està preparat per rebre pacients afectats per coronavirus en cas que la situació ho faci necessari. Atenció primària ha reforçat l'atenció telefònica amb 50 línies i també s'ha posat en marxa un sistema d'atenció virtual a través de les xarxes socials d'atenció primària. Els ciutadans que necessiten anar al centre de salut perquè considerin que tenen símptomes compatibles amb el Covid-19 o bé qualsevol altra necessitat de salut disposen dels telèfons de cita prèvia, a través dels quals es farà un primer triatge i se'ls indicarà què han de fer. En relació a la residència geriàtrica de Ciutadella, demà dilluns es faran les proves a 21 residents i a 12 treballadors que van tenir un contacte estret amb la treballadora que va donar positiu. Els serveis de bus han reduït les seves freqüències per tal d'adaptar-se a les noves necessitats de demanda que el confinament de la població requereix.